Bé, jo he arribat avui a les 11 del matí a la roda de premsa que s'ha fet per part dels diputats, he acompanyat els diputats, i després de la roda de premsa ja hi havien instal·lades aquelles carpes de color grana. Hi ha hagut, tinc entès, uns certs problemes ja amb l'Ajuntament per instal·lar les carpes que són l'oficina parlamentària, i a partir d'aquell moment hi havia premsa, estaven els diputats, hi havia gent de solidaritat, i la cosa s'ha començat a animar a partir de les 6 a les 7 de la tarda, que ha començat a arribar més gent, els mitjans de comunicació també, i cap allí a les 8 hem tingut una reunió i aleshores s'ha decidit a veure què es feia. I la decisió ha estat desplegar les tendes. Una vegada s'han desplegat les tendes amb tots els mitjans de comunicació presents, la gent està quedant aquí, ara està arribant menjar, i veurem el que passa, però en principi tinc entès que són els Mossos d'Esquadra que s'han fet càrrec per protocol policial, que s'ha fet càrrec de la custòdia o de la seguretat del recinte, i la impressió que tenim és que segurament els Mossos d'Esquadra no actuaran i al vespre es passarà aquí. Evidentment hi ha 3 diputats i el fet de desallotjar 3 diputats és una cosa realment difícil. Però l'important sobretot és el fet que aquest vespre aquí resti gent durant tota la nit, i això encoratja a més a partir de demà que també hi hagi gent, i això hauria de culminar en certa manera el dimecres, el dia de la votació de les esmenes a la llei d'independència, per tal que això estigui ple de gent i d'aquesta manera també col·laborar aquesta pressió popular al fet que Convergència no s'abstingui amb la votació que es farà. A partir d'aquí l'objectiu evidentment és que aquestes esmenes no prosperin, i si això s'aconsegueix serà una gran victòria. De totes maneres crec que per al moment està sent una victòria el fet de quedar-se aquí i la gran presència de mitjans de comunicació. I també demostra que només amb 3 diputats al Parlament de Catalunya es poden fer moltes coses, perquè s'ha fet més amb 3 diputats durant 4 o 5 mesos, o 5 mesos aproximadament, que no pas altres formacions durant anys i panys en el Parlament de Catalunya. Per tant, és una nit excepcional i esperem que tot acabi bé i que tot vagi d'una manera civilitzada, elegant, com sempre acostumem a fer els catalans i els independentistes.